Seguim el Manto d'Estrelles, en MK Loca i la televisió, i si hem entrevistat al regidor de festes de Moixent, seguim parlant de festa, però en aquesta ocasió de la població de Benigànim, que ja està preparant-se per a la seva màxima celebració, que és la festa que dediquen a la Beata Inés. Mos acompanya Mercè San Juan, que és enguany la presidenta. Mercè, bona nit, benvingut al programa. El seu home, Vicent Carbonell, benvingut. I Joaquín Sanz, que és fester honorífic, 50 anys, no, Joaquín, que va ser vostè fester? Fester major fa 50 anys, 50 anys, molt bé. Doncs anem a començar per Joaquín. Sí que m'agradaria que ens explicara què és l'Hermandat Inesina, en què consisteix? L'Hermandat Inesina és tota la gent de Benigànim que col·labora o vulgui col·laborar en la Beata, festes de la Beata, paga una cota de 5 euros a l'any i d'ahir és on ixen els festeros. L'últim dia de festes, la bolsa, trauen l'hom i ixen festero. Antigament eixien 9 festeros que eren solament homes i ara ja fa uns quants anys i molt acertadament han entrat les dones a poder ser festeres que antes no podien ser. Actualment seguim 20 festeros i festeres i 20 acompanyants i seguim 40. I és l'alegria de la huerta anar de reunió, anar de sopar i veure la il·lusió i veure les ganes que hi ha que treballar, que tenen tots per la Beateta Inés. Molt bé. Mercè, estava en la iglesia en el sorteig? Sí, afortunadament aquest any vaig poder estar. Normalment sol que entrar, perquè quan s'acaba la professó la tradició és entrar a veure si ens toca, no? Si ens arriba el moment de ser festers. I sí, la veritat que sí, vaig ser també de les primeres, vull dir que en seguida va treure la seva bolleta i m'imagino que contenta, no? Perquè vostè és de Benigànim, els tres són naturals de Benigànim, no? Sí, siguem els tres de Benigànim i la veritat que feia molta il·lusió i en aquest moment la veritat que no sabies, em vaig posar molt nerviosa, però sí, ja per fi ja tinguem la festa ahir també. Molt bé. I per què presidenta? Presidenta, pues la veritat que ja que estava, pues per lo menos sí que el que sí que volia estar era un poc en la festa. I al final, en la primera reunió, es va decidir lo de la Junta i tot, i al final vaig caure en el càrrec de presidenta. Molt bé. Vicent també estava en la iglesia, m'imagino, no? No, aquest dia no. Aquest dia vaig vindre de treballar i no vaig anar a l'església i de fet em va cridar per telèfon i jo no m'ho creia. Li vaig dir, va, no digues mentires. Però realment sí, quan va vindre a casa m'ho vaig acabar de creure. Molt bé. Enguany, que ha hagut dissabte, que m'imagino que anirà moltíssima gent, perquè està clar que moltíssima gent sol acudir el dia 21, però al ser cap de setmana m'imagino que més gent encara, no? Sí, la veritat que sí, esperem molta més gent, perquè al ser el cap de setmana la gent del poble tampoc treballa, perquè normalment entre setmana la gent que treballa fora de casa aquest dia no pot estar. I aquest any la veritat que sí. Molt bé. A veure, Vicent, m'agradaria que ens parlara de la novena, que és el que es començarà més pronte. Pues sí, mira, la novena comença el dia 12, que és el dijous que ve. Dijous que ve, sí. I comencem el primer dia de novena, el segon dia és dedicat als xiquets, el divendres novena normal, el dissabte es dedica a Juan de Ribera, que és el fundador del convent de les Agustines. El diumenge és la imposició als escapularis dels que s'han apuntat nous a l'Hermandat, i el dimarts dedicat a la unció de malalts, i el divendres, que és el dia de la foguera també, es imposen els escapularis als festers de la Beata. Molt bé. Joaquín, m'imagino que molta emoció, no?, poder ser de nou, no? És un títol que donen l'Hermandat Inesina als hermanos que tinguem més joventut acumulat. Sí. I és un honor, és un prèmit i és una alegria molt gran. Molt bé. Sí, vull recalcar que antes, quan jo vaig ser festero, era el primer que eixia de la bolsa festero major. Ara es fa millor. Ara tots els festeros que ixen fan una reunió i democràticament elegeixen a la festera major, que en aquest cas és Mercè. Molt bé. Anem a parlar del recorregut, perquè cada any en la professó el recorregut canvia, no? És diferent. Cada 7 anys. Cada 7 anys, no? Enguany passa per meu carrer precisament. En què carrer viu vostè? El carrer Sènies.
I la meva senyora, que és la festera, Sí. va a tope tots estos dies, fent-se la pata, arreglant el carrer, anant a replegar per els hermanos, per tots els carrers. Ara repartint Els Els llibres. llibres que tenim de així, com festes. l'ha portat la presidenta. O sigui que és un... Mira, ja estem calfant motors i que vingui el dia de la Beata I a disfrutar. i disfrutar i viva la Beata Inés. Molt bé. A veure, Mercè, el recorregut d'enguany, què recorregut és? Sí, mira, el recorregut d'aquest any és, comencem des de la plaça, baixarem pel carrer Església, continuarem pel carrer Marquès, després farem un tros del doctor Benavent, continuarem per l'Empedrat, baixarem pel carrer Diputació, avinguda Rondat, pujarem pel carrer Sènies, que és el carrer de Joaquín, i després la plaça dels Mateus, pujarem pel carrer Constitució, avinguda Reial, Guzmán Cuquerella, pel carrer Sant Francesc, que ja dona a la plaça És de la un Beata. dels recorreguts llargs, Vicent? Sí, bueno, n'hi ha de tot. N'hi ha de tot. Aquest any ens toca un poquet de carretera. Sí. Clar. És un poc la part baixa del poble. poble. No? Sí. Molt bé. Però, Joaquín, anem a parlar dels miracles, perquè moltíssima gent també participa en aquests miracles. Pues jo t'ho explicaré. Fa 7 anys, en el meu carrer, va passar la Beata. Sí. I van fer 3 milagres, però un milagre necessitàvem gent. I n'hi ha una xica del llit del carrer que treballa en Lluís Alcanyís. I necessitàvem monges, persones, i van vindre totes les enfermeres de la segona planta Sí. a vestir-se de monges. I un enfermero d'obispo, que era representant la mort de la Beata Inés. Sí, sí. I enguany ja fa temps que estan dient molt, va, que nosaltres vulguem anar altra vegada a vestir-nos de monges allà al carrer. Sí, i xiquetes, xocotetes i Sí. de tot. És una il·lusió de xocotetes, però ja dic, una il·lusió que tu nomenes a una persona, xe, anem a fer un milagre, jo vull que així, l'altre, jo Clar. vull que així, l'altre, jo vull que així. I així és que el fervor a la Beata Inés Sí. no s'acaba ni s'acabarà, cada dia és més gran. I Mercè també s'engalanen els carrers, clar, perquè Sí, tenien sí. previs per als miracles i per als carrers, per les façanes dels carrers. Sí, sí, ja els carrers per on passar els arreglen i després els donem un premi, un primer premi i després també un premi al millor miracle. Molt bé. Estem parlant del dia de la festa, però el dia abans també hi ha una foguera monumental. Vicent, m'agradaria també que mos explicara. Pues mira, la foguera la muntem entre tots els festeros, Sí. anem a tallar la llenya i la portem i intentarem fer-la bonica, com tots els anys està fent-se. I nosaltres, després de la novena, eixirem, pegarem una volteta, arribarem a la foguera i farem l'encesa i això és el que hi ha aquest dia. Estarà la banda de música i mistela, cacaus i tramús per a la gent i Molt bé. això és aquest dia. I Mercè, tenim també aquesta despertar de l'Aurora, la despertar de Tronaors, Sí, sí. que és abans del dia gran de la missa Sí, de la sí, processó. la festa comença a les 5 del matí, que és la primera desperta, que és la desperta de l'Aurora, en la que ahir es fa primer la xocolata i després ja se'n van a cantar per els carrers. I després a les 7 del matí tinguem la desperta dels tronadors. I ja comença també, ahir a les 7 del matí és la primera missa i a partir d'ahir ja el dia Complet. sense parar. Sense parar. Molt bé, bueno, doncs ja ho saben, jo crec que no fa falta recordar perquè és moltíssima gent de tota la nostra comarca, les comarques veïnes de València, que va aquest dia a la Beata, a veure la Beata, a viure la festa a la gent de Benigànim. Ja per acabar, Joaquín, si vol afegir alguna cosa més? Bueno, afegir, pràcticament ho han dit tot, però precisament el dia de la Beata, després de la missa de 8, que és de la comunió, hi ha una costum en Benigànim de tota la vida, anar totes les quadrilles d'almorzar. Però els homes eren els homes i les dones a part. I obrim tots els bars de Benigànim i en canvi anem a la Pobla, a Bellús, on siga, a buscar. I ja tenen per almenys més d'un mes la plaça per almorzar de tots els bars ocupats, si no, no tens temps. Sí. Vicent, ja per acabar també? Pues res, dir a la gent del poble que gaudisca de la festa, igual que ho farem els festers, i que disfruten i estan tots convidats a vindre aquest dia. I Mercè? Bueno, pues jo donaré les gràcies a tota la gent que ha col·laborat en tot, els de l'Hermandat, a tots els que han col·laborat en l'elaboració del llibre i que disfruten de la festa tots. Muy bien.
Pues nosotros agradecer a estos amigos que nos han acercado la fiesta de la Beata desde Benigànim. Nos tenemos que despedir de todos ustedes y va a ser hasta el jueves porque mañana miércoles tenemos especial dedicado a los Reyes Magos, a Jacobo, la llegada de Ontinyent y por supuesto también la cabalgata. Que pasen una feliz velada.